Bé, molt bona tarda. Comencem aquesta sessió, en aquest cas ordinària, del ple de l'Ajuntament de Riudoms. Som tot el plenari menys el regidor Javi Gallego, que en cas d'incorporar-se farem constar l'acte en el moment de l'ordre del dia que s'incorpori. El primer punt és donar compte de les resolucions dictades per l'alcaldia per la presidència del Patronat de la Fira de l'Avellana des de l'última sessió plenària. Hi ha 20 resolucions que han estat a disposició de tots els membres del plenari. No sé si hi ha alguna observació. Jordi? Pere? Jordi? No. Bé, doncs donem per assabentats d'aquest primer punt de l'ordre del dia. El segon punt és donar compte del compliment del període mig de pagament a proveïdors de les administracions públiques i de morositat del tercer trimestre 2015 mitjançant la plataforma del Ministeri d'Hisenda. Aquí, tal com hi figura la informació que es presenta en el Ministeri d'Hisenda, d'acord a la normativa vigent que es va posar en vigor en els últims temps, es fa constar el període mig de pagament. En el cas de l'Ajuntament de Riudoms estem parlant en aquest trimestre d'uns pagaments per valor de 264.000 euros amb un període mig de pagament de 19,62 dies. En el que és la Fundació Gaudí, pagaments per valor de 1.590 euros i un període mig de pagament de menys 23,52 dies. En la Fira de l'Avellana 41.524 i un període mig de pagament de 491 dies. Riudoms Gestió 17.383 i un període mig de pagament de menys 4,10 dies. Riudoms Serveis 1.038 amb 21 euros de pagaments realitzats i un període mig de pagament de 2,32 dies i globalment en tot l'Ajuntament 325.599 euros de pagament en aquest trimestre i un període mig de pagament global de tot l'Ajuntament de 16,11 dies. En quant a la morositat, també hi figura la documentació presentada. El període mig de pagament de l'Ajuntament és en quant a morositat, que el concepte és diferent, són 68 dies, de la Fundació Gaudí un dia, de la Fira de l'Avellana 37, de Riudoms Gestió 1,42 i de Riudoms Serveis 16,34. Tal com figura la documentació, ha estat presentada en el termini establert per la llei i enviada telemàticament al Ministeri corresponent. Alguna qüestió? Jordi? Pere? No. Jordi? No. Molt bé, ens en donem doncs per assabentats. El següent punt, que és el punt número 3, és donar compte de la remissió de l'execució trimestral del pressupost de les entitats locals del tercer trimestre 2015, també mitjançant la plataforma del Ministeri d'Hisenda. En aquest cas, el que s'envia és tota la documentació de com està anant l'execució del pressupost de l'any en curs. La documentació que hi figura és com es compleix amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària i després tota una sèrie de documentació que, per coneixement de tots els regidors, de manera sintètica fer-hi referència que en quant al capítol de despeses de l'Ajuntament de Riudoms, que inicialment estava pressupostat en 5.670.690 euros, despeses d'obligacions reconegudes a dia d'avui, d'aquests 5.670.000 n'hi ha 2.902.000. Si comparem els capítols principals, les despeses de personal pressupostades és de 2.400.000 i estan reconegudes les obligacions per 1.523.000, de despeses corrents en béns i serveis 2.061.000 i hi ha reconegudes les obligacions de 1.191.000, despeses financeres hi havia una previsió de 100.000 i ha reconegut 15.000, les transferències corrents 365.000 i hi ha reconegudes obligacions per valor de 128.000 i les inversions reals 294.000 i ha reconeguts 42.000 euros.
Això en quant a les despeses. En quant al desenvolupament del pressupost d'ingressos de l'Ajuntament, evidentment el pressupost inicial és igualment de la mateixa xifra que el pressupost inicial de les despeses, de 5.670.690, i els ingressos reconeguts a dia d'avui són de 4.910.000, per tant hi ha una proximitat en el que era la xifra prevista inicialment. Si comparem els capítols, en el capítol 1 teníem 2.300.000 euros de previsió d'ingressos i ja n'hi ha reconegudes obligacions per 2.488.000 euros. Del capítol 2, 40.800 i hi ha reconeguts drets per valor de 40.000. En el capítol 3, 1.500.000 i ha reconegut 1.131.000 i de transferències corrents 1.487.000 i ha reconegut 1.072.000 euros. Això en quant a l'Ajuntament de Riudoms. En el mateix moment també es dona compte dels altres organismes del propi Ajuntament, a la Fira de l'Avellana, que tenia un pressupost d'ingressos de 69.500. En el moment en què es dona compte aquesta liquidació té reconeguts drets per 19.900 i despeses 69.500 i de previsió inicial en el pressupost i reconegudes per valor de 53.200. En quant a Riudoms Gestió, que aquí el que s'ha de presentar és la compte de pèrdues i guanys en el moment de donar compte. Els ingressos d'explotació en aquest moment són de 130.544 euros, dels quals provenen 69.900 de subvencions, 9.000 de lloguers, 51.600 d'ingressos de l'explotació del propi servei. I en quant a les despeses de recursos humans pugen 20.674, que es desglossen amb 15.900 amb sous, 4.771 amb seguretat social. Les despeses d'explotació, pròpiament, de la pròpia activitat de Riudoms Gestió, són 98.172 euros i en conservació, si destinen d'aquests 98.000, es desglossen en conservació 3.880, 664 en assegurances, 3.775 en publicitat, 23.289 en subministres i tot el que són les actuacions i els costos de la programació de valor de 66.149. La suma de totes aquestes despeses suma els 98.000 que dèiem abans i enfront al resultat dels ingressos dona un resultat d'explotació de 7.677 euros en positiu. I després l'altra entitat a la qual s'ha de donar compte en aquesta informació trimestral, que és Riudoms Serveis, gestiona bàsicament, com bé saben els regidors, l'escola de música. Els ingressos per quotes dels usuaris acumulades fins a aquest tercer trimestre són de 64.653 euros, de subvencions un acumulat de 35.293, de les quals es desglossa amb 20... No són ben bé subvencions, són ingressos addicionals, dels quals aquests 35.000 n'hi ha 26.200 que és l'aportació o part de l'aportació que fa l'Ajuntament de Riudoms i 9.000 que és dels ingressos de les matrícules. En quant a les despeses, la gran despesa de l'Escola de Música és el propi professorat d'aquesta i per tant en personal hi ha les despeses fins a aquest tercer trimestre de 133.379 euros, en què 103 són de salaris i 30.000 és de seguretat social. En funcionament, reparacions, subministres, petit material, 6.237 euros i això dona un resultat en aquest tercer trimestre de 39.942 en sentit negatiu. El perquè d'aquest resultat en sentit negatiu és perquè en aquesta primera part del trimestre supera amb els excedents de tesoreria
que hi ha en la pròpia escola de música de l'any anterior, perquè s'han ingressat les subvencions de l'any anterior, però que comptablement figuren en el compte de pèrdues i guanys de l'any anterior, i que per tant encara està pendent de poder disposar en el moment que faci falta la resta d'aportació que fa l'Ajuntament pel funcionament de l'Escola de Música, que són 83.000 euros d'aportació que encara té disponible l'Escola de Música. Per tant, dels 83, si n'hi traiem aquests números rodons 40.000 que el resultat és en aquest sentit negatiu, doncs encara hi ha el marge positiu dels 40.000 euros. I tenint en compte, a més, que en aquesta compte de pèrdues i guanys d'aquesta primera part de l'any 2015 no hi figura cap de les subvencions que rep l'Escola de Música, i perquè encara no estan notificades, i mentre no ens les notifiquen no ens les incorporem en la compte de pèrdues i guanys. I l'últim organisme del qual es dona compte en aquest punt és a la Fundació Gaudí, en què els ingressos són de 6.824 euros i les despeses de 6.700 euros. Fins aquí, per tant, tota la informació referent al punt número 3, de donar compte per la remissió de l'execució trimestral del pressupost de les entitats locals del tercer trimestre del 2015 mitjançant la plataforma del Ministeri d'Hisenda, la qual cosa vol dir que tot això s'ha enviat telemàticament al Ministeri d'Hisenda. Alguna qüestió? Jordi? Pere? No. Jordi? No. Doncs ens en donem per assabentats. El quart punt de l'ordre del dia és donar compte de les línies fonamentals dels pressupostos de les entitats locals de l'exercici 2016. Aquesta és una d'aquelles obligacions que al moment en què el Ministeri la va imposar, doncs tots els ajuntaments van manifestar que tenia poc sentit, perquè el que feia era, en una part de l'any que pràcticament ja s'està a punt de sotmetre a consideració el pressupost formal per l'any següent, doncs el Ministeri fa fer un anticip de quines podrien ser les línies del pressupost per l'any següent. Com que aquest anticip, a més, no obliga ni condiciona la llibertat del ple per després aprovar allò que cregui convenient, a la pràctica el que és recomanable fer és de fer sempre una previsió d'aquest pressupost que sigui conservadora en el sentit de conservar o contemplar totes les despeses que es produiran i a la vegada no contemplar en el millor dels escenaris els ingressos, de tal manera que sigui un pronòstic que no sigui limitant després en el futur. Per tant, les línies fonamentals que es van enviar en el 2016 en el capítol 1 d'ingressos contemplava 2.320.000, en el capítol 2 40.800 euros, en el capítol 3 1.700.000 euros, el capítol 4 1.554.000 euros, el capítol 5 49.400 euros, que dona un total d'ingressos corrents de 5.665.000 euros. En la part de les despeses del pressupost de l'any 2016, que com dic només és a títol orientatiu, no representa pas cap anticip del que després serà o cap obligació respecte al que després serà el pressupost, en el capítol 1 2.635.000 euros, en el capítol 2 2.307.000 euros, en el capítol 3 de despeses 104.000 euros, el capítol 4 149.450 euros, que fa que les despeses corrents siguin de 5.196.000 euros, que hi hem de sumar el capítol 9 de 462.000 euros, que dona per tant el total al pressupost equilibrat dels 5.725.000 euros. Com podeu veure, en el capítol 6 no s'hi contemplen grans inversions, perquè aquesta és una decisió que prendrà el plenari, en tot cas, en el moment en què discuteixi el pressupost per l'any vinent. Alguna qüestió, Jordi? Pere? Ben bé, reiterar el tema que entre la convocatòria i la realització del ple ens manca temps material per estudiar tot això, però atenent a l'explicació que ha donat l'alcalde sobre el tema de poder fer una previsió no maximalista,
Clar, mirant la repercussió del 2015 al 2016 sí que veiem que hi ha un increment del pressupost i sobta el tema en el detall de la previsió d'ingressos financers de 60.000 euros. Si es podia aclarir aquest punt o... A veure, el que es fa, els pressupostos, o sigui, els ingressos que es contemplen en aquesta estimació són ingressos que, d'acord amb les diferents previsions realistes que hi ha, estan confirmats. Tot el que fa base en quant al seu pronòstic de que són els rebuts dels diferents conceptes que es produiran i per tant si figura un increment doncs és degut a que els pronòstics són aquests perquè hi ha la previsió d'aquestes majors obligacions en aquest sentit. Per tant, la previsió, la referència que feia a una previsió conservadora la feia en el sentit de que, per exemple, si mirem el capítol de taxes per llicències urbanístiques i tot això, doncs és una quantitat absolutament petita perquè no es fa cap previsió a l'alça ni allò maximalista perquè seria ja una alteració de la realitat en el sentit de que després no té per què complir-se aquest pronòstic i per això aquells ingressos que són reals doncs s'hi recullen i els que té marge de maniobra la previsió doncs, de l'hora d'elaborar el pressupost no s'hi posen en cap xifra gran per evitar això. Per exemple, aquí es veu en la variació del 2015 al 2016, per exemple, en aquest capítol 2 que hi recull això, doncs com hi ha una reducció dels ingressos de gairebé el 35%. No vol dir que la realitat és que hi hagi aquesta reducció, senzillament que ara que s'envia la documentació doncs es fa en aquest sentit allò prudent i no pas de ser més aviat agosarat. Alguna cosa més? Molt bé, doncs si no hi ha res més ens en donem per assabentats. El següent punt de l'ordre del dia són les mocions dels grups municipals. Les anirem sotmetent a consideració en funció de l'ordre en els quals van ser presentades. La primera d'elles és la moció presentada conjuntament pels 3 grups polítics del plenari sobre declarar Riudoms municipi oposat al Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversió per tal que en tinguin coneixement tots els regidors del plenari. Han fet una trobada prèvia amb els portaveus, el mateix alcalde, perquè en el redactat presentat d'aquesta moció hi ha un parell de punts de l'acord que la Secretaria d'Intervencions feia notar que de la inclusió en el redactat que hi figura original en la moció produiria una nul·litat de l'acord perquè no està entre les competències de l'Ajuntament adoptar els acords en el sentit literal que hi figurava en la moció. D'aquesta manera, per tant, abans d'entrar a fons en el sentit de la moció, sotmetríem a consideració del ple allò que hem acordat als portaveus, que és en aquesta moció introduir-hi 2 esmenes. La primera, que fa referència al punt segon, en què en el redactat original deia declarar i quedaria substituït per instar al govern de l'Estat que declari, que és qui té la competència. I en el punt 5è, que hi deia prohibir, que per tant ho feia el ple de l'Ajuntament, que segons l'advertiment de la Secretaria d'Intervenció no és competent, en lloc de prohibir també hi figuraria instar al govern de l'Estat que prohibeixi. D'aquesta manera no queda alterada tot el sentit de la moció que presentaven els 3 grups i es pot donar tràmit a l'acord que adopti aquest plenari. Per tant, el primer que sotmetem a consideració és l'aprovació de les 2 esmenes per alterar el redactat original. Jordi? A favor. Pere? A favor. Jordi? A favor. Molt bé, per tant queda la moció amb incorporades aquestes 2 esmenes i per tant ja donem ara pas al tractament pròpiament de la moció amb el canvi que hem comentat. Els regidors del plenari són tots coneixedors del redactat, no el llegirem tot ara, per tant passem també en l'exposició de motius de cadascun del grup. Jordi? Alguna de la mateixa, del declarar Riudoms municipi oposat al Tractat Transatlàntic del Comerç i Inversió. Si hi ha alguna cosa a dir-hi? En principi no. Molt bé, Pere?
No, ficar de manifest que nosaltres vam presentar aquesta moció a la resta de grups que hi van estar d'acord i la vam subscriure per presentar-la conjuntament, que és el Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversió, bàsicament conegut com a TTIP, que és la liberalització del comerç i de les inversions a nivell transatlàntic, és un greu perill pels drets laborals i socials i ambientals i de la salut, ja que prioritza l'interès comercials i la mercantilització dels inversors i de les empreses, i per tant creiem que amb el moviment que ja està havent arreu dels pobles i ciutats de Catalunya que s'hi estan ficant, creiem que era de consideració presentar-la en aquest plenari. Destacar també que a més dels grups i els diferents plenaris on s'ha d'això, hi ha un seguit d'entitats socials i de moviments que estan a l'encapçalament, que li donen suport, i per tant que a més dels partits polítics i de la representació institucional també hi ha els moviments socials que estan combatent aquest tractat. Moltes gràcies. Jordi, vols dir alguna cosa? Sí, jo només afegiria el que ha comentat el nostre company, que també és un risc per l'agricultura en diversos sentits, del que seria la desprogramació d'una sèrie de regulacions, i que això també, amb la singularitat que té per Riudoms, també és important destacar respecte a aquest tractat. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, si no hi ha més intervencions, la posarem a votació. Jordi? A favor. Pere? A favor. Jordi? A favor. Queda, per tant, aprovada aquesta moció amb els vots favorables d'Esquerra Republicana de Catalunya, la CUP i Convergència Democràtica de Catalunya. La segona moció és sobre l'adhesió de Riudoms a la xarxa de municipis acollidors, també presentada per els 3 grups del plenari. Si hi ha alguna qüestió prèvia de la votació. Jordi? O Marcelí? Bueno, com que de fet la presentem, se m'ha afegit en aquesta moció perquè, a part del que explicarà, suposo, el Pere sobre la moció, ja que la presenten també ells, nosaltres creiem que a part és una moció molt social i a l'Ajuntament de Riudoms li demanaríem que treballi activament per acollir alguns d'aquests refugiats, els hi faciliti les eines per tal que tinguin una bona acollida de la nostra població, formant part i participant així activament en aquesta xarxa de municipis acollidors. També afegir que l'Ajuntament incentivi a les entitats socials locals que s'assumin a l'acollida d'aquests refugiats i donin suport a aquelles entitats que ho facin, com per exemple sabem que Càritas Parroquial està treballant amb això. Fa pocs dies hem vist com 500 persones van omplir el casal riudomenc amb la representació que es va fer en benefici de Càritas Parroquial per l'acollida dels refugiats des de l'agrupació parroquial de Riudoms i Vinyols, que s'està preparant per aquest tema. I voldríem dir des d'aquí, aprofitant, que donem les gràcies als que hi van ser presents, al grup de teatre del Centre Actiu i al grup independent d'art que hi van participar, i que totes aquestes mesures que es prenguin que no afectin, però, els ajuts que ja s'estan donant a hores d'ara amb algunes famílies del nostre poble. Pere. Passa la paraula. Bé, nosaltres volíem fer, ja de la mateixa manera que en l'últim ple extraordinari ho vam presentar com a prec, doncs creiem que ara ja tocava presentar-ho com una moció per tot això que ha apuntat el Marcelí i perquè creiem que s'han d'anar concretant mesures com definir quins suports hi haurà, com a infraestructures i com a serveis, què podem aportar com a municipi. També treballar la sensibilització, són tots els punts que aquí apareixen i que hem acordat entre tots i per tant queda tot dit. Gràcies, Jordi. Sí, només afegiria que efectivament és una realitat que tenim present en aquests moments en diversos col·lectius, potser el col·lectiu més destacable és els sirians, però també ja s'han fet algunes accions recentment també pels saharians, una recollida de roba que de moment va quedar aturada precisament perquè es van col·lapsar els magatzems, i després l'altra cosa, apuntant una mica amb el que deia la Roser, que també ja és una pràctica que ja coneixem perquè Riudoms ja va ser acollidora en una altra ocasió i per tant ara esperem que també sigui amb la mateixa línia per ser solidari amb tota aquesta actuació. Moltes gràcies, Jordi. Per tant, ho passem a votació. A favor. Pere? A favor. Ai, perdona. Rosa?
Jordi. A favor. Queda aprovada, per tant, aquesta moció amb els vots favorables d'Esquerra Republicana, de la CUP i de Convergència Democràtica. La tercera moció és sobre la implementació de mecanismes per impulsar pressupostos participatius, presentada per Esquerra Republicana i la CUP. Si voleu fer-hi algun esment, Jordi. Bé, primer de tot, la moció l'ha presentat la CUP i nosaltres ens hi hem adherit. El motiu pel qual ens hi hem adherit i estem d'acord amb aquesta iniciativa és perquè Esquerra ho porta al seu programa des de l'any 2003. O sigui, a cada legislatura, des del 2003, ho hem portat al programa i, a més s'han fet nombroses peticions al plenari en aquest sentit. I hem estat treballant i hem fet propostes i l'exemple és els darrers pressupostos del 2015. Es va presentar una al·legació amb una petició específica, on es començava... La idea que tenim és de començar amb una prova pilot per tal de començar a educar, per dir-ho d'alguna manera, a la ciutadania, i la proposta que s'havia fet era dotar els pressupostos, destinar una dotació de 10.000 euros perquè estiguessin a disposició de la ciutadania per decidir ells en què els volien gastar. A partir d'aquestes proves es traien conclusions, s'anirien retocant i buscant que cada vegada més anar ampliant aquesta participació en els pressupostos amb el tema aquest. La idea nostra que hem plantejat ja des de fa diversos anys és aquesta. Ara ho hem presentat ells i per aquest motiu li hem donat suport. Molt bé. Roser. Bé, evidentment nosaltres també ho portem en el nostre programa i per tant creiem que ja s'havia de començar a engegar aquesta moció. Pensem que s'ha d'implicar la ciutadania en tots els aspectes del nostre poble i un d'ells importants perquè seria una forma d'incentivar la participació i la reflexió de la gent, oferir a tots els veïns l'oportunitat d'entrar a conèixer els problemes col·lectius de la ciutat i d'intervenir per resoldre'ls. D'aquesta manera, el redactat, nosaltres demanem que l'equip de govern, en base al dret a decidir dels ciutadans i ciutadanes, engegui un procés participatiu amb un suport tècnic, de manera que al llarg del 2016 es pugui implementar un model de pressupostos participatius de base associativa, mixta, individual, i que en aquest procés s'estableixi la quantia de recursos sobre la qual els ciutadans podran decidir de forma que quedi reflectit els pressupostos que haurien d'aprovar a finals del 2016. I també que una vegada aconseguit l'acord polític es procedeixi a activar una campanya de difusió pública per donar a conèixer a la ciutadania el procés. Aquesta campanya hauria d'aconseguir, amb el desenvolupament de diverses metodologies, construir un grup motor de veïns i veïnes que impulsarà el procés i serà el responsable de redactar l'autoreglament de pressupost participatiu amb el suport i assessorament tècnic que sigui requerit, entre d'altres punts que proposem. Jordi. Sí, estem a favor de fer la participació i promoure la participació ciutadana i de fet també ho portem al programa. Prova d'ells és que tenim previst fer unes reunions amb els veïns, persones i amb un caire periodicitat anual. L'altre vessant que també hem fet i que hem posat a disposició també de tot el veïnat ha sigut el tema de la consulta a la fira, que ens ha servit per recollir la participació d'un ampli espectre del públic o dels veïns i en aquest cas concret, en el 2015, ja també hi portàvem una proposta de caire econòmic que, si recordareu, havíem decidit o havíem proposat si valia la pena destinar uns 30.000 euros a tot el tema del cinema. Aquest és el... Moltes gràcies. Jordi, alguna qüestió més? No? Bé, passem doncs a votació. Jordi? A favor? Perdona, és que com que t'he mirat i no deia res, digues. Que sí que ens agradaria afegir amb això que fas constar, Jordi, que pensem que se li ha de donar un altre caire, com ja ho hem fet palès en alguna ocasió. Pensem que la consulta a la fira ha de ser dotada d'una explicació prèvia, donar a la gent tot allò que necessita a l'hora de decidir, tot allò que necessita saber per poder prendre les decisions.
Bé, aquest era un cas, diguem-ne, un exemple, una realitat que ja està implantada. També deia que hi havia una altra via de participació. Per tant, aquestes altres és on entenem que podem apropar més a conèixer les necessitats i les prioritats que tingui cada zona. Moltes gràcies. Doncs ara sí, passem a votació. Jordi? A favor. Roser? A favor. Jordi? En contra. Doncs queda desestimada aquesta moció d'acord amb les explicacions efectuades, amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, de la CUP i en contra de Convergència. Una qüestió d'ordre, les intervencions sí que és igual qui les faci, però el sentit del vot l'ha d'emetre el portaveu de cadascun dels grups. A l'hora d'intervenir ja vam dir el primer dia que si era qüestió d'intervenir un o l'altre doncs no hi havia cap problema. En el punt número 4, on la moció número 4 és sobre el suport al regidor de la CUP acomiadat de la seva feina. És una moció presentada per la CUP. Si hi ha alguna qüestió a dir-hi, Jordi? En principi, amb les reunions que vam tenir amb els tres grups, ja vam parlar sobre la problemàtica d'aquesta moció i nosaltres, com vam expressar, estem a favor dels 2 primers punts, però el tercer punt creiem que no toca de llei, per la nostra opinió, que l'Ajuntament es fiqui o opini amb la decisió d'una empresa que és d'un altre municipi i el treballador tampoc és d'aquí, per un costat, i segon, que això està en mans de la justícia i encara no ha sortit sentència i tampoc creiem que com a Ajuntament s'hi tingui que posar. Moltes gràcies. Pere? Bones. Bàsicament, el tema de que sigui d'un altre municipi, el cost de la moció és perquè és arrel de les eleccions municipals del 24 de maig. El company Josep Maria Trenys, el Cuber, va sortir escollit electe regidor de la CUP i el dia abans de prendre possessió va estar acomiadat de la seva empresa. A nivell, és veritat que el tema està en tema judicial, però en temes laborals, el tema de l'acomiadament improcedent, ja vam ficar damunt de la taula. El tema és o no, bàsicament, és per denunciar que qualsevol adscripció política o representant d'un grup, d'un partit polític que es presenti en unes eleccions en quant a representant de la ciutadania, creiem que és denunciable, sigui de la CUP, sigui de qualsevol altre partit. En quant a referència al camí judicial, properament, la pròxima o si no d'aquí 2, sí que votarem una moció presentada pel grup de Convergència que també subscrivim nosaltres de suport al president Mas per un tema també de causes judicials de major envergadura, però que vull dir, de la mateixa manera l'Ajuntament sí que es pot posicionar en el seu parer en quant si ho troba lícit o no troba lícit. Una altra cosa és independent de la decisió judicial que es prengui, però el posicionament del ple creiem que sí que és important. Jordi? Sí, quan amb la manera que està presentada i redactada, considerem que es tracta d'un assumpte entre privats, empresa-treballador, per tant entenem que no ens hi hem d'inserir i discrepo del que acaba de dir el Pere, que en quant a l'altre, que ja ho comentarem, perquè allò altre és un fet públic, notori i conegut. També per aquest mateix motiu i apoyant també el que diu el Jordi, entenem que ja s'està tractant en l'òrgan competent, que en aquest cas és el jutjat del social, i com que tampoc no tenim prou informació de detall per poder opinar sobre aquest afer, entenem que no ens podem posicionar sobre algú que no tens prou informació, malgrat la que sí ens heu fet arribar i això. Moltes gràcies, Jordi. Alguna intervenció més? Passem doncs a votació. Abstenció. Pere? A favor. Jordi? Abstenció. Queda doncs aprovada aquesta moció amb el vot favorable de la CUP i l'abstenció d'Esquerra Republicana de Catalunya i de Convergència Democràtica de Catalunya. La següent moció, la número 5, és sobre el suport
sobre donar suport al molt honorable president Mas, a l'exvicepresidenta Ortega i a la consellera Rigau en motiu de la seva imputació per l'organització del 9-N. És una moció presentada pels 3 grups del plenari. Jordi? No, en principi estem d'acord amb tot el que diu la moció. Gràcies. Pere? Sí, bueno, ficar de manifest el que ja he dit abans, no? Que tot i la transcendència, en el fons acaba sent el mateix, judicialitzar la vida política dels representants públics davant d'institucions judicials i, per tant, salvant les distàncies dels representants del país i d'uns representants electes d'un municipi veí, però creiem que és el mateix. No és tema laboral, és tema legislatiu, és tema d'una cambra, però en el fons creiem que és l'exercici del dret democràtic. Jordi? Sí, entenem que aquest recolzament és que es tracta d'un atac al dret democràtic, en aquest cas també a les persones que ens representen i que, per tant, entenem que ens hi havíem d'alinear i donar-los suport perquè ells van actuar no amb causes privades, sinó sí amb causes públiques, com va ser el fet de facilitar tot el procés per poder fer la votació del 9-N. I, per tant, una vegada més, també no torna a ser un atac a les persones i a les institucions catalanes. Aquí em permeto fer-hi una intervenció perquè posar al mateix nivell la comparació de l'acció de tot el govern d'un país amb l'acció que desconeixem d'un regidor, malgrat es mereix tot el respecte, i per això entenc que els 2 grups tampoc hi han votat en contra, doncs podria posar també en risc o reduir el valor de la moció que ara estem sometent a consideració. Hi ha una diferència fonamental. El govern del país representa tot el país, el càrrec electe del Cuber representa els ciutadans del Cuber, i d'aquí que tingui tot el sentit que el plenari de Riudoms amb un sentit s'hi hagi de posicionar i amb l'altre no. No és comparable un fet amb l'altre, malgrat els 2 puguin ser càrrecs electes. Alguna qüestió més? No? Passem a votació, doncs. Jordi? A favor. Pere? A favor. Jordi? A favor. Queda aprovada aquesta moció amb els vots a favor d'Esquerra, de la CUP i de Convergència. El punt la moció 6a sobre el 75è aniversari de l'assassinat del president Lluís Companys, en referència també a la justícia universal i la memòria històrica. Jordi? Bé, hem presentat aquesta moció a la qual s'heu adherit tant Convergència i Unió com la CUP, però el passat 15 d'octubre es va commemorar el 75è aniversari de l'assassinat del molt honorable Lluís Companys i Jover, president de la Generalitat de Catalunya, que va ser condemnat a mort per les autoritats franquistes en una sentència única d'aquest tipus en un president d'una nació democràticament escollida. En tota la història d'Europa, si no em falla la memòria, és l'únic president democràticament escollit que han afusellat. D'altra banda, l'estat espanyol, tot i que se'ls ha demanat i ha fet una llei, no hi ha manera de que anul·li aquest judici i per altra banda també altres governs d'Europa, com Alemanya, ja ens han manifestat i han fet actuacions demanant perdó o fent actes de desgreuge pels fets que van ocórrer durant la Segona Guerra Mundial. I aquí a Espanya no hi ha manera d'això. A part d'això, com que aquí no hi ha manera que ens en sortim, la causa se n'ha anat a l'Argentina, on s'ha presentat una querella en la qual Esquerra Republicana hi participa contra les víctimes del franquisme, i entre ells Esquerra el que ha proposat també és posar la causa del president Companys dintre d'aquesta querella que està seguint el seu curs. Per això, bàsicament, la idea és presentar aquesta moció per instar el govern de l'Estat bàsicament a que actuï i que anul·li aquest judici i restablir la memòria històrica del president Companys.
Moltes gràcies, Jordi. Alguna qüestió, Pere? Bueno, no, simplement afegir que ens hi hem sumat, però que la figura del president Companys és la més mediàtica, la més important, però que cal lluitar contra el reconeixement de tota l'atrocitat que va ser el franquisme i sobretot treballar en pro de la memòria històrica, que també a nivell local faria falta alguna revisió d'alguna cosa. Jordi, alguna qüestió? No. Molt bé, doncs passem a votació. Jordi? A favor. Pere? A favor. Jordi? A favor. Queda aprovada aquesta moció amb els vots a favor d'Esquerra Republicana a Catalunya, la CUP i Convergència Democràtica a Catalunya. La següent moció fa referència a l'atac del govern de l'Estat a la normativa catalana sobre pobresa energètica, presentada també pels 3 grups del plenari. Marcelí? Sí, a veure, aquesta és una altra moció que presentem també per defensar els drets socials. La Generalitat, el 23 de desembre del 2013, aprova un decret llei pel qual modifica una llei del Còdic de Consum de Catalunya i inclou 2 punts, que un és definir el que és pobresa energètica i un altre que és el protocol a seguir en cas de talls de subministrament elèctric i de gas. Aquesta llei impedia els talls del mes de novembre al mes de març i negociava el deute acumulable. El govern de l'estat espanyol, una vegada més, com ha passat amb moltes altres coses, fa un recurs al Constitucional i demana que se suspengui la vigència i l'aplicació d'aquesta normativa. Nosaltres el que volem dir és que, davant la gravetat que suposa un nou intent del govern de l'estat espanyol de derogar aquesta legislació, tot just en aquest període de l'any presentem aquesta moció i demanem que es debati i es passi a aprovació del ple de l'Ajuntament de Riudoms amb els punts principals de rebutjar l'actitud del govern de l'estat espanyol, instar el govern de la Generalitat que segueixin impulsant aquestes polítiques i donar compliment a aquesta llei que es va aprovar i que creiem nosaltres que és ben necessària en aquests moments que estem vivint. Alguna qüestió, Pere? Sí, afegir que aquesta la van presentar els companys d'Esquerra, però com tantes altres, la injustícia del Tribunal Constitucional i del Poder Judicial de l'estat espanyol que no reconeixem i que creiem que, com tantes altres mesures injustes, les lleis aprovades pel Parlament i pel poble de Catalunya haurien de tenir la vigència que els hi correspon. Gràcies, Jordi. Alguna qüestió? Sí, només ratificar el que ja conté la moció i basant-se en que també es tracta d'una justícia social que s'ha d'esmenar i sobretot per poder donar el recolzament necessari a tots aquells que ho estan passant malament. Moltes gràcies, per tant ho passem a votació. Jordi? A favor. Pere? A favor. Jordi? A favor. Queda aprovada, doncs, aquesta moció. La següent és sobre la sobirania fiscal de Catalunya, presentada també pels 3 grups polítics. Jordi. Vam decidir, hem presentat aquesta moció, també a la qual s'hi heu adherit els 2 grups, la resta de grups de l'Ajuntament. Bàsicament tornem a parlar del mateix, Tribunal Constitucional, Govern espanyol, i llavors portem que ens estan duent a terme un procés de recentralització i que ens limita i ens dificulta el tema de controlar, donar serveis i controlar el pressupost de la Generalitat i la despesa. La mostra l'hem tingut també aquesta setmana, amb el famós FLA, que no volen donar diners, que ens els retenen, que són diners que han sortit d'aquí. Per tant, el lògic és que tornin, no dic tots, però sí una part, que no se'ls quedin ells allí, fan ells la gestió. Solució per això? Doncs gestionar-nos nosaltres els nostres diners. Per tant, presentem aquesta moció que, juntament amb l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis, ja promou aquest exercici de sobirania fiscal ja des de fa temps. Hi ha algun ajuntament que ja hi està adherit o ja ho fa, això, o intenta fer-ho. Per tant, el que manifestem és la voluntat del municipi de Riudoms d'exercir aquesta sobirania fiscal i que es miri quina manera es pot fer això.
preguntant o assessorant-se a la Generalitat on faci falta per tal de dur-ho a terme. Moltes gràcies. Pere? Bueno, el mateix que abans, és una declaració d'intenció. Creiem que caldria anar una miqueta més enllà. Sí que es van introduir canvis en la moció sobre el tema d'estudiar la viabilitat o la manera de fer aquests ingressos. Creiem que amb la construcció del nou país que hi ha opcions, que com ha apuntat el Jordi, que hi ha administracions i empreses i autònoms i gent que ingressa els seus tributs a la hisenda catalana a través de les diputacions o d'altres administracions. Per tant, el que creiem és que es faci efectiu com abans millor, perquè no quedi en paper mullat el tema de l'estudi o d'això, de poder accelerar al màxim els passos que marca la moció. Jordi? Sí, estem d'acord amb que, com diu la moció, s'han de començar a fer uns passos per anar construint els òrgans de funcionament del nou estat independent, i aquesta és una de les vies, però també entenem que això no ho podem fer sols, sinó que ho hem de fer coordinats amb la resta de municipis de Catalunya, amb les associacions que ja hi ha, sigui l'AMI o sigui l'Associació Catalana, i per últim, com a membres del govern, doncs també hem de preservar els drets que tenen i els interessos dels treballadors de l'Ajuntament. Per tant, farem tot allò que sigui necessari, però sempre que no es vegin afectats. Moltes gràcies. Jordi, alguna qüestió més? Pere? No? Passem, doncs, a votació. Jordi? A favor? Pere? A favor? Jordi? A favor. Queda aprovada aquesta moció, per tant, amb els vots a favor d'Esquerra Republicana, de la CUP i de Convergència. La darrera de les mocions és sobre donar recolzament a la proposta de resolució presentada per Junts pel Sí i la CUP al Parlament de Catalunya per l'inici del procés de creació de l'Estat català independent en forma de república, presentada pels 3 grups d'aquest plenari. Alguna explicació, Jordi? Bé, el procés que portem ja endegant des de fa diversos anys, des que el Tribunal Constitucional va llimar, o no sé com ho deia el Guerra, doncs el ribot a l'Estatut d'Autonomia que s'havia aprovat aquí a Catalunya, s'havia votat, doncs s'han anat les coses degradant en quant a la relació Catalunya-Estat espanyol. I des de Catalunya s'han fet diferents actes, propostes, manifestacions de diferents anys, i al final va acabar primer amb la consulta del 9N, per la qual el president Mas i 2 consellers estan en judici, i després amb la votació, diguem-li, plebiscitàries del passat 27 del passat setembre, i llavors tant Junts pel Sí com la CUP van treure la majoria, sumant els dos, la majoria d'escons, i hem presentat al Parlament de Catalunya aquesta proposta de resolució per tal d'iniciar el procés de creació de l'Estat català independent en forma de república i tirar-ho endavant. Des de l'Ajuntament el que proposem és que de l'Ajuntament donar recolzament a aquesta proposta perquè tiri endavant. Moltes gràcies, Jordi. Pere? Simplement apuntar que estem totalment d'acord amb el que ha dit el Jordi, ficar de manifest que per tema de periodicitat i de terminis tenim establerts els plens cada 2 mesos i ens vam veure forçats a presentar-la amb aquest, tot i que amb aquesta declaració mancava el preàmbul i els annexos que encara estan amb els serveis per acabar d'aclarir. Jordi? Sí, nosaltres, com sempre, donarem ple recolzament a tots els acords del Parlament, com ja ha fet aquest plenari amb altres vegades. Moltes gràcies. Doncs ho passem a votació. Jordi? A favor? Pere? A favor? Jordi? A favor. Queda aprovada, doncs, aquesta moció amb el vot favorable dels 3 grups del plenari. S'ha fet constar, secretària, en el punt de l'ordre del dia que s'incorporava el regidor Javi Gallego? Sí? Vale, perfecte. Doncs continuem.
El punt número 6 són assumptes urgents, no en consten en aquest ordre del dia. El punt número 7 són pregs i preguntes. Si es volen fer preguntes, ne queden algunes de l'anterior ple que seran contestades en el torn de les respostes, però si algun dels regidors té preguntes o pregs, Jordi. Sí, nosaltres tenim una sèrie de preguntes sobre diferents temes. Primer de tot, fer referència a les converses que vam tenir el mes de juny passat, prèvies a la constitució de l'actual consistori, on des de CiU, el grup que està al govern, se'ns va preguntar si Esquerra Avancem quina seria la nostra disponibilitat i voluntat d'entesa amb el govern durant la legislatura. En l'acte de Constitució ja vaig parlar jo en aquest sentit que nosaltres tindríem mà estesa però que també estaríem atents a temes puntuals de cara a parlar-ne i debatre'ls aquí al ple. Més enllà en aquest sentit i tenint en compte el calendari polític local, el que ens interessa ara properament són 3 temes principals, que són el tema que creiem que hi hem de treballar els 3 grups polítics conjuntament per buscar punts d'entesa, que són el tema del ROM, les ordenances fiscals i els pressupostos municipals. O sigui, més enllà del treball que fem amb el govern, la nostra voluntat és afegir la CUP en aquest treball. Per tant, de tenir mà estesa a la CUP també per treballar intensament, que creiem que entre tots podem aportar forces coses a Riudoms. Dit això, hem desglosat les preguntes per temes. Primer de tot, fer notar que el ple d'avui creiem que també ha estat una mica escàs de contingut polític. L'únic que hem sigut ha sigut passar temes i no hi ha hagut... Jordi, estem a preguntes. Ha de ser pregunta concreta o un prec, d'acord? Molt bé. El primer és sobre el tema de la Guàrdia Urbana i la política comunicativa. En quin criteri comunicatiu es difonen les actuacions del govern municipal? Ja que el 30 d'octubre es va penjar a la web de l'Ajuntament i també al Facebook una notícia de la retenció d'un ciutadà després d'una persecució. Per què es publica aquesta informació? En canvi, no es publiquen, per exemple, denúncies per robatori. Per aquest motiu, també voldríem que l'Ajuntament publiqui en el seu web un resum dels robatoris ocorreguts a Riudoms durant l'últim any, indicant no només dades, sinó també tipologia, si són furts, si són violència, etc. Un altre tema de preguntes és sobre el parell informatiu que s'ha posat a la plaça de l'Església. Quin serà el criteri per publicar informacions? Només s'hi publicaran informacions de l'Ajuntament o també d'entitats locals? Si s'hi publiquen informació d'entitats locals, quin serà el criteri per publicar-les? Si ja s'ha contactat amb les entitats locals per tal que puguin tramitar la informació que vulguin publicar? I després també, quin ha estat el criteri per ubicar el panell informatiu en el lloc on s'ha situat? El panell... Creiem que té 2 coses. Primer, molt d'impacte visual i després també hi ha el tema de la contaminació lumínica al vespre, que creiem que fa molta llum. No sé si això es pot regular, amb panells que aquests sí. Per què es va optar per col·locar sobre l'edifici de la cisterna vella i per què no és una altra opció, creiem que aprofitant l'ampli finestral de l'edifici, per què no es va posar allà dintre, per exemple. Igual són qüestions tècniques, no... D'altra banda, durant les hores nocturnes, el que comentava, de la forta lluminositat que fa, si hi ha alguna manera de regular-lo o es pot arreglar això. Tema cursos i formació. Amb el tema dels cursos de català, quin és el percentatge d'immigrants que s'inscriu i si l'Ajuntament està fent o s'està plantejant fer alguna actuació específica entre el col·lectiu d'immigrants per difondre els cursos de català. La següent és sobre els cursos lúdics, però no socials, tinc apuntat. Recentment han començat cursos de cuina i de restauració de mobles que ofereix l'Ajuntament de Riudoms. Amb quins criteris s'ha decidit oferir aquests cursos, que són de caràcter eminent lúdic,
i el govern municipal considera que són prioritaris? Per què no s'ha optat per fer cursos més d'un contingut social més marcat? Un altre tema és el tema sobre el programa del Consell Comarcal de la Garantia Juvenil, que heu enviat unes cartes i s'han repartit uns tríptics pel poble. Sabem, per la informació que tenim, que això ve del Consell Comarcal, aquest programa, o ho gestiona, més ben dit, el Consell Comarcal, però que Riudoms, juntament amb altres municipis, com Cambrils, La Selva, Hospitalet i Mont-roig, són municipis col·laboradors. Arran d'això, s'està treballant en aquest projecte o només s'ha fet el tema d'informació? Sé que hi ha uns dies a la setmana que ve aquí una persona del Consell Comarcal, llavors saber quina incidència i si s'ha apuntat gent de Riudoms, si tenim alguna informació. Ja tinc per últim un prec sobre el tema de les festes del Beat. Creiem que les festes del Beat són festes d'origen religiós i que en les darreres dècades està agafant un fort caràcter lúdic. En aquest sentit volem incloure, creiem que la missa està correcta, és un acte religiós, però el que volem preguntar és amb quins criteris s'elabora la participació en el discurs del senyor alcalde durant la missa. I també tenint en compte que és un estat aconfessional i que la nostra societat, incloent-hi Riudoms, hi conviuen persones en diverses religions, demanem que l'alcalde faci el discurs aquest o el deixi de fer. Això que no volem que no participi a la missa, però creiem que el discurs, per respecte a les altres religions o gent que no d'això, creiem que no s'ha de fer el discurs aquest. Això és tot. Pere o Roser? Bé, farem una sèrie de pregs i preguntes. En primer lloc, repetim que ens agradaria que, per tal de visualitzar millor i garantir la igualtat de drets de tots els regidors i regidores de la corporació, sol·licitem formalment poder emetre el vot de manera nominal en votació amb alçada, tal com es fa de forma normal en la gran majoria de les institucions democràtiques del nostre país. També volem tornar a incidir que, com ja hem demanat públicament en diverses ocasions i en diverses convocatòries, ens agradaria reincidir en aquest tema i demanar explícitament ampliar el termini entre convocatòria i celebració de qualsevol òrgan municipal, per tal de facilitar la consulta i estudi de tota la documentació amb més temps i deteniment, i que, per tant, demanem que les convocatòries es facin amb més antelació. En tercer lloc, donada la gran rellevància que significa la redacció i aprovació d'un ROM que ha de proveure i recollir, entre d'altres, el funcionament i les formes de participació de tots els organismes municipals, reiterem que s'obrin i es publicitin diferents espais de treball conjunt, oberts i públics per tota la ciutadania, les entitats i els diferents grups municipals, perquè tothom qui vulgui, pugui participar i expressar les seves aportacions i continguts a l'esmentat reglament, deixant clar la voluntat de participació real i anant més enllà del simple període de delegacions. En quart lloc, i bé, anem coincidint amb alguns punts, creiem que degut a que la nostra és una societat aconfessional, tal com recullen les diferents lleis vigents, com per exemple l'article 21 de l'Estatut de Catalunya, que diu que a les escoles de titularitat pública l'ensenyament és laic, ja que s'ha donat algun cas de presència de representants de la religió catòlica a la llar d'infants, centre docent de titularitat municipal, i donat que l'alcalde participa de manera activa en actes de caràcter religiós, com el cas del discurs que ara mateix citàveu a la missa del Beat, com que l'alcalde és el representant de tota la ciutadania, més enllà de creences i religions de cadascú, fem el següent prec, que l'alcalde de Riudoms no ofereixi cap discurs en les properes festes religioses del Beat, ni en cap altre esdeveniment d'aquest caràcter. I volem remarcar que una cosa, com deien també els companys,
sabem perfectament diferenciar el que seria una participació de manera representativa i una participació de manera activa, que és el que seria el discurs. I en segon lloc, preguem que es preservin els principis de laïcitat en els centres educatius municipals. En cinquè lloc, arran de la reunió que la CUP va mantenir amb totes les forces polítiques del consistori el passat 27 d'agost sobre temes comunicatius de l'Ajuntament de Riudoms, en el qual es va especificar que el govern mantindria informats els grups de l'oposició, fent palès que arran de les demandes de la CUP i de les altres forces de l'oposició, l'Ajuntament de Riudoms ja ha pres iniciatives per millorar la comunicació del consistori, com són la gravació i la difusió dels plens o la creació de la nova web municipal. Després també que s'ha pogut constatar com algunes accions d'importància de l'Ajuntament de Riudoms s'han dut a terme sense informar prèviament a tots els representants electes del poble, com és el cas que també citaven els companys de la col·locació de la pantalla digital a la plaça de l'Església, i tenint en compte que arran de la col·locació d'aquesta pantalla, en un primer moment es va poder trobar la informació sobre la subvenció d'aquesta en una pàgina del Facebook personal de l'alcalde, que és un espai privatiu i de no accés universal per la ciutadania, i també es va trobar el cost d'aquesta pantalla de la instal·lació en mitjans de comunicació externs a l'Ajuntament i que no va ser fins al cap d'una setmana que es va publicar a la pàgina web de l'Ajuntament, sense fer-ne difusió per les xarxes socials. Per tot això, els següents pregs. En primer lloc, les següents preguntes, perdoneu. En primer lloc, quin és el cost de manteniment de la pantalla? Quin tipus de contracte o d'assegurança té aquesta instal·lació? I quin és el seu cost d'operació, és a dir, que consumeix l'electricitat, per exemple. I en segon lloc, preguntem quina és la regidoria o responsable polític de tots els canals comunicatius que hi ha actualment a l'Ajuntament de Riudoms. El butlletí d'informació municipal, la web municipal, l'Evando, el canal de YouTube, el sistema d'enviament de missatges de mòbil, la pàgina de la xarxa social de Facebook, l'usuari de la xarxa social Twitter o com a usuari de la xarxa social d'Instagram. I la tercera pregunta sobre el mateix tema seria qui decideix i sota quin criteri són els continguts informatius municipals. Per tot això, preguem, en primer lloc, que l'Ajuntament de Riudoms desenvolupi durant aquesta legislatura un pla comunicatiu integral que estipuli els canals i els continguts, tant de la comunicació entre els grups municipals com la comunicació entre el consistori i la ciutadania, i que aquest pla comunicatiu es desenvolupi de manera participativa en presència de totes les forces del plenari, les entitats i la societat riudomenca. I en segon lloc, preguem que, tal com es va aprovar per unanimitat a proposta d'Esquerra i PSC al ple ordinari del 2 d'abril de 2015, es constitueixi un Consell de Redacció per al butlletí d'informació municipal, en presència de totes les forces del plenari, les entitats i la societat riudomenca. Seguint amb el tema de les preguntes, atès que l'última regularització cadastral de Riudoms es va produir l'any 2007, en plena bombolla immobiliària, atès que Riudoms es podria haver acollit el procés de regularització d'aquest impost l'any 2014 i 2015 mitjançant l'ordre del BOE d'11 de desembre de 2013 i el 30 de setembre del 2014, reduint el valor cadastral en un 27 i un 29% respectivament, atès que Riudoms es vol acollir el procés de regularització per aquest any 2016... Pregs o preguntes. No hi ha part expositiva en aquesta part, sinó llavors se presenten mocions que llavors porten la part expositiva corresponent. Gràcies. La pregunta, per què l'Ajuntament de Riudoms no es va acollir el procés de regularització cadastral de l'any 2014 i 2015 permesos per l'Estat i tenint en compte aquest fet, per què l'Ajuntament de Riudoms ha decidit acollir-se al del 2016 segons ha aparegut a la premsa? Amb un altre d'això, el tema de pressupostos i ordenances, comptant que és l'últim ple ordinari d'aquesta legislatura, si hi ha previsió de tenir una reunió de treball previ al ple, perquè entenem que sí que s'ha de realitzar el ple, o directament serà el plenari on se parlarà en tema d'ordenances i pressupostos. I la tercera és, arran d'una informació apareguda als camins de Castellvell, dels Roquís i dels Molins Nous, de la Riera, és quines són les converses i quin és l'estat sobre la voluntat d'uns quants veïns de pavimentar un tram de la Riera i del camí de les Passeres. Alguna més?
Començarem responent les preguntes pendents de l'anterior plenari. Sí, la primera pregunta que quedava pendent era la que havia efectuat Esquerra Republicana a Catalunya, en quin punt es troba l'enquesta de la Fira. En aquell moment es va dir que no s'havia encara iniciat el procés de la informació o dels documents, per tant actualitzaríem l'estat d'aquella pregunta. Jordi? Sí, quant a l'enquesta hi han participat 441 persones. D'aquests sabem que 412 s'han identificat correctament, 11 no estan empadronats a Riudoms, 18 estaven sense poder identificar i hi havia un duplicat. En aquests moments, i quan hi hagi disponibilitat, s'encarregarà l'estudi estadístic pertinent per saber les respostes i la seva tabulació. I quedava també una altra pregunta, que era que hi havia una despesa de càtering de 3.500 euros en la festa de Sant Jaume, on el concepte no quadrava perquè hi havia 1.212 entrepans i beguda a 2 euros, i Esquerra preguntava si era un error de transcripció. Sí, efectivament hi va haver un error de transcripció en el preu unitari de cada entrepà més la beguda, que és de 3 euros en lloc de 2. Això s'ha comprovat i és així, l'any passat ja va ser així. Següents preguntes estaven pendents o havien estat efectuades per la CUP. La primera d'elles era sobre la d'art de les Borges del Camp i era quins passos s'han fet des de l'Ajuntament. Actualment hem fet diferents visites i reunions amb els responsables de l'ACA, com ja sabeu, que ho hem comentat en altres comissions, amb el Camp de Tarragona i amb els màxims responsables de l'ACA a nivell nacional, on hem traslladat la nostra disconformitat i la nostra preocupació, sobretot amb la situació actual que està sorgint ara mateix. Quin és l'estat actual de les instal·lacions? Aquestes són unes instal·lacions que no estan en el nostre terme municipal i per tant no tenim cap capacitat d'inspecció, ja que estan a les Borges. Tot i això, les instal·lacions estan tancades i el material de més valor està retirat per l'Ajuntament de les Borges. De què i de qui depèn la posada en funcionament? Depèn de l'Agència Catalana de l'Aigua i l'acord tècnic entre aquesta empresa que es va realitzar a les obres. Quina previsió de posada en funcionament hi ha? Donat que l'Agència Catalana de l'Aigua disposa de la partida en el pressupost del 2015 per acabar aquestes obres. I donada la pressió que els ajuntaments estem fent actualment amb l'ACA. Això ens consta que el Pere ja en té constància i el Marcelí també, perquè ho hem comentat a les últimes comissions d'urbanisme. Després hi havia un altre... faltava un punt. La informació de la qual disposem actualment és que es pot iniciar aquestes obres en els pròxims mesos. D'acord, i llavors hi havia un altre grup de preguntes, que era davant la lluita laboral dels treballadors de Movistar. Es preguntava quins són els operadors amb què l'Ajuntament té contractats els serveis de telecomunicacions. Jordi? Sí, el proveïdor actual és Telefònica d'Espanya. I quina és la voluntat futura sobre aquest conflicte? Bé, com a equip de govern rebutgem qualsevol precarietat laboral i en quant al proveïdor de telecomunicacions, tal com es fa en els altres casos, se surt a licitació i per proveir el material de telecomunicacions que faci falta. Això eren les preguntes que quedaven pendents. De les formulades avui, algunes d'elles necessiten de la informació que s'ha sol·licitat per preparar-ho. D'altres sí que aquí faré algun esment respecte a la petició de publicar a la web els robatoris produïts. M'agradaria saber si hi ha algun ajuntament, ja no dic de la comarca sinó de tot el país, que publiqui a la seva web els robatoris que es produeixen, el detall si són d'un tipus o d'un altre, entre altres coses perquè hi ha una qüestió fonamental que qualsevol persona que hi entén en seguretat li dona un valor important, que és que aquest tipus d'informació actua amb efecte crida i que per tant és absolutament contraproduent fer-la pública. Malgrat tot li podem informar al regidor
que d'acord amb les reunions periòdiques, això ja s'ha explicat altres vegades, que fem amb els Mossos, els índexs de delinqüència es van reduint amb el pas del temps i la feina que es fa i per tant no són uns valors preocupants, malgrat evidentment mentre queda algun valor o algun fet delictiu cal estar atents i treballar-hi. Respecte al panell informatiu, les informacions demanades ja també es facilitaran. Respecte a la lluminositat, aquesta ja es pot contestar ara, està en fase de proves, es va regulant la intensitat en funció de l'època, l'hora del dia, i també caldrà fer-ho en funció de l'època de l'any, en la incidència que fa el sol sobre l'aparell i per tant ja s'ha minimitzat tot el que es pot per fer compatible que es vegi la pantalla i que la lluminositat no sigui excessiva. Després aprofito per contestar conjuntament al prec d'Esquerra Republicana i de la CUP en què l'alcalde i la participació en els actes hi ha una qüestió fonamental que és important que com a representants públics tingueu present, que és que cadascú de vosaltres sotmeti a valoració personal el que discrimina més i el que genera més confrontació i malestar, si la presència de l'alcalde en un acte religiós, que us convido a repassar les intervencions dels últims anys, a veure si trobeu alguna frase que pugui molestar algun altre col·lectiu religiós, que discrimina més això, o bé les manifestacions continuades i avui en seu plenària d'aquest Ajuntament en el sentit que s'han fet, i per tant sotmeteu-vos a consideració si els ciutadans, en aquest cas d'una de les religions, que és la catòlica, es deuen sentir tractats adequadament per aquestes afirmacions que s'han fet aquí, i a veure si els de les altres religions es senten molestos per les afirmacions que fa l'alcalde, que en cap moment són discriminatoris ni en cap sentit, i que a més l'alcalde col·labora i participa en qualsevol altra cosa. Recordo no fa massa temps també les visites a la Casa Gaudí, la Casa Gaudí, amb un grup de dones marroquines que els hi va fer tota la visita a l'alcalde, perquè van demanar a veure si els podia acompanyar algú, no hi havia ningú, els hi vaig fer jo, i que per tant l'alcalde no actua en funció d'una religió o d'una altra, sinó que allí on és convidat i participa i fer afirmacions d'altre tipus genera més confrontació que no pas la participació de l'alcalde. Algun matís important: el ple no es grava pas a petició de la CUP, es grava perquè el grup de govern ho portava en el seu programa electoral i va ser de les primeres qüestions que va executar i portar a terme. En quant al responsable dels canals de comunicació, no fa masses mesos que va passar la delegació de responsabilitats en aquest Ajuntament, i per tant hi ha una regidoria d'informació que és qui gestiona la totalitat dels mitjans de comunicació que s'han fet referència en la pregunta. I en quant a la revisió o a la reunió prèvia al ple de pressupostos i d'ordenances fiscals, com es fa amb altres qüestions, hi haurà els contactes previs entre uns grups i els altres. I l'última d'elles, sobre les converses per la pavimentació d'una part de la Riera, a l'Ajuntament no li consta cap petició en aquest sentit. Sí que li consta que hi ha un grup de veïns que s'estan plantejant fer una proposta per resoldre el trànsit en aquella part de la Riera, però que quan facin la petició formal, en tot cas, l'Ajuntament i sobretot els serveis tècnics hi diran allò que creguin convenient respecte a aquesta petició, i tenint molt en compte que la petició no es fa pas de pavimentar un camí, que és una pràctica habitual i necessària, sinó que afecta a la llera d'una riera i que per tant això té unes consideracions que fins i tot van molt més enllà de l'Ajuntament de Riudoms. Hi ha l'Agència Catalana de l'Aigua que hi té més que l'Ajuntament a dir, perquè segurament és qui ha de fer l'autorització d'aquest cas si es donés la petició, i per tant el posicionament és aquest. A hores d'ara no hi ha cap petició formal a l'Ajuntament. Si fos, els serveis tècnics emetrien l'informe corresponent.
i sobretot tenint en compte el que us deia, que la riera del nostre poble és un dels espais que es cuiden i que per tant no es concedeix una llicència de manera fàcil o sense sotmetre-ho a la consideració d'aquest tema. La resta de preguntes, com que requereixen més informació, seran contestades amb el contingut ben informat i tot això. No hi ha més punts en l'ordre del dia, per tant donem per acabada aquesta sessió. Moltes gràcies.